que ens fiquen la tapa, quan estan manejant-los, ens fiquen de tal forma que tens que entrar a la carretera per poder obrir, el qual és totalment absurd. Entonces se va donar l'ordre que estiguen tots alineats, que estiguen tots cara a la vorera per a facilitar efectivament que la gent llanci el fem en condicions. I després, respecte al que dius, efectivament una de les coses que se farà enguany en la nova campanya de residus és una formació directament als treballadors. Se va incloure perquè és molt important que ells siguin els primers que donen exemple, que traten bé a la gent i que a més es convidarem a que la gent es pregunte i que ells tinguin les respostes. N'hi ha gent dins dels treballadors que ho fan molt bé, me consta, però suposo que com en tots llocs n'hi ha de tot. Però sí, s'inclou una formació específica per a ells.